L'Olímpic La Garriga està enguany de celebració. El club viurà durant aquest 2023 els actes de celebració del seu 75è aniversari, una efemèride que els garriguencs celebraran amb diversos actes que tindran lloc a partir del mes de juny, un cop finalitzada la temporada regular. Entre ells, el torneig Pau Alier, la Cervicanto Cup de futbol femení, un dinar popular o una exposició fotogràfica dels 75 anys d'història del club. Durant aquest any, aquesta temporada 22-23, el Club Olímpic La Garriga farà el 75è aniversari. I durant aquests mesos que queden restant fins a final de temporada, doncs organitzarem certs events dintre del que és la pauta a partir del mes de juny. El dia 10 de juny és el Pau Alier, que és el torneig que tenim, que és el que tenim, diguem, com a estandarte dintre del club, i llavors el dia 18, bueno, el dia 17 seria el que és el Cervicanto Cup, que seria el torneig femení. És el segon any que ho fem, perquè tenim dos equips femenins aquest any. I llavors el dia 18, que seria la Cluenda, és quan intentaríem, bueno, intentaríem, farem el que és Cluenda i el que és el 75è aniversari. Un 75è aniversari que comptarà amb el suport incondicional de l'Ajuntament de la Garriga, que vol aprofitar aquestes celebracions per unir diverses entitats del municipi que celebren aniversaris durant aquest 2023. I és que la cohesió social que genera el club és un dels factors que destaquen des del consistori. Aquests 75 anys no són balders, perquè hem de pensar que a part de ser el club més veterà de la Garriga, també arrossega, té 300 fitxes esportives, 300. Vol dir que darrere d'aquestes 300 nens i nenes, nois i noies, homes i dones, que perquè també hi ha veterans, hi ha les seves famílies, els seus amics, els seus companys d'escola, de curs. Una de les coses que ens fan grans amb aquests clubs tan veterans, també que ens fan grans, és el que suposa com a cohesió social. Primer de tot, felicitar a la Junta actual per aquest 75è aniversari. Crec que 75 anys ja hem agafat una mica d'experiència i és l'entitat més veterana de la Garriga, i donar les gràcies a tothom qui hagi passat per l'Olímpic La Garriga. Però sí, concretament, voldria felicitar a totes les persones que han estat al capdavant, tot el que són totes les juntes que han passat, entrenadors, coordinadors i sponsors, perquè gràcies a ells actualment podem celebrar el 75è aniversari de l'entitat. Un dels actes que s'estan començant a treballar des d'ara mateix i que serà un dels actes centrals de l'aniversari és una exposició fotogràfica que tindrà lloc al mes de juny. De fet, el club ha demanat públicament l'ajuda de tots aquells que puguin tenir material gràfic o esportiu de la història del club garriguenc. Una exposició que coordinarà Francesc Mora. Jo des d'aquí només vull demanar a tothom que pugui tenir qualsevol document, qualsevol camiseta, qualsevol bota de sabata de futbol de fa temps, qualsevol pilota, qualsevol cosa que pugui estar relacionada amb l'Olímpic o amb el futbol en general, que ens la faci arribar. I el primer que vaig pensar va ser en una exposició, perquè la que es va fer quan es va inaugurar el camp és una de les coses que a mi em va agradar molt, i passava molta gent i de la Garriga i de fora, i inclús hasta companys que havien jugat contra nosaltres, ens vèiem, i bueno, que m'agradava molt aquesta exposició. No seran els únics actes que es duran a terme a partir del mes de juny, ja que el club ha desvetllat que està treballant amb l'Ajuntament per organitzar un partit amistós amb algun equip atractiu. A banda, també s'estrenarà el nou himne i es posarà la cirereta del pastís amb la Cluenda el dia 18 de juny amb un dinar popular.